A través de l'observació i de l'experiència quotidiana, els nostres avantpassats, des de fa segles, definien l'orxata com alguna cosa més que una beguda refrescant. Li atribuïen propietats beneficioses relacionades amb la salut i la nutrició. La Conselleria d'Agricultura de la Generalitat Valenciana ha impulsat diversos estudis multidisciplinars per a confirmar científicament les propietats beneficioses de la xufa i de l'orxata. Els resultats d'estos estudis són definitius. Tradicionalment es considera, per exemple, que l'orxata facilita la digestió, i les raons estan en la seva composició química. Sí, la tradició sol atribuir a l'orxata una sèrie de propietats que podem derivar de la seva composició. Per exemple, diuen que l'orxata facilita el digerir les coses, i això està relacionat amb un contingut en enzimes, una sèrie de substàncies que faciliten la digestió dels aliments. També s'ha afirmat que l'orxata té propietats antidiarreiques, és a dir, el que seria clàssicament que enforteix els budells. I això és derivat del seu contingut en almidó, com té l'arròs o té la querella. Però, a més, la xufa i l'orxata tenen propietats cardiosaludables, és a dir, ajuden a previndre les malalties del cor. L'explicació d'aquestes propietats està en el seu baix contingut en sodi i en una composició de greixos molt semblant a la de l'oli d'oliva. Al ser rica en àcid oleic, com és l'oli d'avellana o l'oli d'oliva, baixa el colesterol general, puja el colesterol bo, HDL, i baixa clarament els triglicèrids. Entonces la horchata no hi ha ningún problema en que la prenga en les persones ancianes, els hipertensos o les persones o els malalts que tinguen una cardiopatia. Quant a la seva composició mineral, els científics destaquen que l'orxata conté més ferro, coure, zinc i magnesi que la llet de vaca, i subratllen la presència d'arginina, un aminoàcid essencial que no es troba fàcilment en els aliments de consum habitual. L'arginina té unes propietats saludables molt especials. Té dues propietats fonamentals. Una propietat de servir per a la motilitat intestinal i una altra propietat que és la de servir per a la coordinació de la immunitat, de les defenses del budell. Hi ha que tindre en compte que tenim en el nostre budell una enorme quantitat de bactèries, probiòtics, diguem nosaltres, que el que serveixen és per a facilitar el que tinguem defenses. Són entrenadors dels nostres budells que fabriquen immunoglobulines i substàncies de antifactors infecciosos i de la defensa general de l'organisme. Entre les begudes refrescants de consum habitual, l'orxata és, segons els especialistes, l'opció més nutritiva i saludable. No conté ni alcohol ni cafeïna, i tampoc lactosa o fructosa, sucres que no són tolerats per un percentatge significatiu de la població. Per tot això, l'orxata és una beguda sense contraindicacions, apta per a totes les edats. Inclús els diabètics tenen a la seva disposició l'orxata light. A més, pel seu baix contingut en sodi i per una composició rica en minerals beneficiosos, és especialment recomanable per a les dones embarassades. En definitiva, l'orxata de xufa valenciana amb denominació d'origen no solament té un sabor exquisit i una qualitat excel·lent. Per les seues propietats nutritives i saludables, és un element imprescindible de la dieta mediterrània. La horchata deu de pertenèixer a la dieta mediterrània perquè forma part de la nostra dieta des de fa centenars d'anys i perquè aporta com a aliment funcional, que és una sèrie de propietats que col·laboren a fer que la dieta mediterrània siga cardiosaludable, produïsca menys risc de càncers, no sols intestinals, sinó també pulmonars i de mama, i produïsca també un millor treball de l'intestí per fer que funcioni millor el nostre aparat digestiu. Sabor, qualitat, salut i energia. La tradició afirma i la ciència confirma que consumir horchata de València és un regal per al nostre organisme. Un plaer molt saludable.